Un recordeu d'aquelles dos grans dones. Una ja la tenim a la memòria, a la Muriel Casals. Jo recordo que quan vaig veure a la Carme i a la Muriel, vaig dir, això tirarà endavant, perquè seran les dones, i és així, eh? Seran les dones, valtres les que portareu al nostre país a la llibertat. Naltres no en sabem, i ho demostrem cada dia. Seran sortir a la Carme Forcadell, m'han dit, eh? No ho sé. Qui té la clau de la presó? No la tenim naltros? Pues obrim-la, home! Amigues i amics, hem d'anar a les presons. No tan sols a solidaritzar-nos amb les persones empresonades i els seus familiars, sinó també a ensenyar al món d'una manera activa i multitudinària que en aquest país no hi ha democràcia. Mai normalitzarem aquesta situació. Que el nostre govern legítim estigui a la presó sense haver comès cap delicte. Mai la normalitzarem. No els ho posarem fàcil si les sentències són condemnatòries. Cal, i tant de bo fos possible que no hi arribem a judici. Cal que exigim, que els partits republicans rectifiquin i tots junts governin. Parlament i poble, que puguem recuperar el 1 d'octubre. Nosaltres resistim, ells i elles resistiran.